Traç i color. Aquest és el nom de l'exposició de l'artista multidisciplinària Maite Ferreres, amb la que la Sala Rossinyol inaugura una nova temporada d'art a la ciutat. L'obra d'aquest artista destaca per combinar diverses tècniques, com la tinta xinesa, l'aquarel·la o l'acrílic. Pinto sobre paper directament, sense fer dibuix previ, i llavors la pintura és fresca, és natural, perquè pinto directament, i acostumo a pintar paisatge i viatges que he fet durant l'any. Soc una apassionada de viatjar sempre que puc i acostumo a pintar l'estudi. Faig un previ dibuix al lloc on estic i llavors quan arribo a l'estudi acabo la pintura, llavors faig tamany gran i faig des de tamany petit a tamany gran. I principalment és aquarel·la i tinta xina, però faig altres tècniques, però ara estic molt centrada en aquesta tècnica. Quan estic o exposo en una ciutat o vaig a una ciutat, acostumo a pintar un quadre d'allí. Llavors, en honor a aquesta ciutat, he pintat dos quadres de Sant Cugat. Encetem la temporada 24-25, al setembre, com els col·legis, amb una pintora per nosaltres nova, que és la Maite Ferreres. Una pintora que vam conèixer a una fira a Barcelona, ens va agradar el que feia, i hem pogut fer tot el que s'ha de fer necessari per poder portar l'exposició aquí a Sant Cugat. Llavors, ella, que és de Lleida, ha vingut expressament a Sant Cugat per mostrar aquesta obra, que és la que ella fa. Però molt original, perquè ella, les seves són l'aquarel·la, però el que li dona més originalitat és la tinta xina, que marques molt els perfils, les situacions, i clar, amb la tinta xina té un caràcter molt, molt peculiar, molt personal de la seva obra. Maite Ferreres ha participat en multitud de fires internacionals i ha exposat a galeries de França, Luxemburg, Canadà i els Estats Units i ara també a la nostra ciutat. Traç i color, de Maite Ferreres es pot visitar a la Sala Rossinyol del centre de Sant Cugat fins al proper 1 d'octubre.